Com estàs, amic? Benvingut. Quelcom va malament en el nostre món. La humanitat pateix, la natura pateix, el medi ambient pateix. Fenòmens naturals com els terratrèmols i els sismes submarins augmenten deixant a milers de persones sense llar i produint danys incalculables. A causa de l'escalfament global, els casquets polars estan fonent, contribuint a l'augment del nivell del mar. Això amenaça inundar totes les poblacions costaneres del món, amb la qual cosa milions de persones estan potencialment amenaçades d'haver d'abandonar els seus habitatges i perdre-ho tot. S'estan eliminant de la superfície de la Terra masses arbòries i vegetals, deixant la superfície nua, a mercè de l'erosió amb la coneguda creació de zones desèrtiques. El subministrament d'aigua dolça per beure està amenaçat en alguns llocs per la contaminació per aigua salada o per filtració al subsol de substàncies tòxiques produïdes per l'activitat industrial. Per una altra banda, a l'interior de la Terra, l'activitat humana està alterant la seva estructura amb proves nuclears, extracció incontrolada o mal planificada de minerals, gasos o petroli. Però no només podem veure alteracions i amenaces al sòl terrestre. Des del cel ens venen perills que poden suposar amenaces per a la vida humana. D'una altra banda, moltes persones creuen que els astres controlen les seves vides dirigint el seu destí, del qual només podran sortir si les conjectures còsmiques realitzen les quadratures oportunes que els proporcionen una sortida. D'altra banda, hi ha una altra amenaça còsmica real que ens pot afectar a qualsevol de nosaltres. És la que prové dels objectes de fabricació humana que han estat llançats en òrbita al voltant de la Terra des que va començar l'activitat espacial i s'han quedat a l'espai. La major part d'ells, d'aquests trossos, s'han transformat en escombraries espacials, és a dir, residus inservibles els quals resulta molt car portar de nou a la Terra i s'han deixat orbitant allà dalt perquè resulta més còmode i més barat. A poc estem convertint l'espai en una deixalleria. Segons un informe de l'Administració Nacional de l'Aeronàutica i de l'Espai dels Estats Units, coneguda com la NASA, només en òrbita baixa, al voltant de 1.000 quilòmetres d'alçada, hi ha uns 20.000 objectes de mida superior a un centímetre, des de fragments petits, minúsculs, fins satèl·lits sencers que no funcionen, passant per grans trossos de coets. Segons aquestes mateixes dades, ronden els 500.000 fragments. I n'hi ha prou que xoquin dos d'ells perquè es generin molts més trossos. Totes aquestes són les restes acumulades de 6 dècades d'activitat en l'espai. De tant en tant, una d'aquestes peces entra en l'atmosfera terrestre i amb el fred acaba cremant-se i desintegrant-se. Però altres no ho fan i arriben a la superfície. El gener de 1997, una dona de Turley, a l'estat d'Oklahoma, va informar que un petit fragment de material semidesfet li havia caigut sobre el cap. És veritat que no li va fer ferides de gravetat, però alguna cosa li va fer. L'estrany objecte va ser identificat com a part del coet de llançament Delta II que havia tornat a l'atmosfera. El 21 de gener del 2001 va caure al desert d'Aràbia Saudita la coberta del motor d'un dels Delta II de tercera generació amb un pes aproximat d'uns 70 quilos. El 23 de març del 2001 va caure l'estació espacial Mir. Tot i que la major part es va consumir pel calor a l'entrar a l'atmosfera, uns 1.500 fragments van ser trobats en Nadi, una de les illes Fiji, on els banyistes que estaven per allà van poder fer fotos de restes carbonitzades
i en Cabat van assegurar que es podien sentir les explosions causades per la desintegració a gran alçada. A Espanya, a la ciutat d'Elda, va caure un objecte de 4 metres de llarg en el mes de juliol del 2015 i dues esferes amb mula el 3 de novembre i una a Calasparra 5 dies després. A l'Índia, el 6 de febrer del 2016, un objecte còsmic va matar a una persona en caure sobre un centre educatiu. Fins a tal punt preocupa a les autoritats l'entrada d'objectes espacials a l'atmosfera que s'han construït telescopis especialitzats i exclusius per controlar els moviments d'aquests objectes i la seva possible entrada a l'atmosfera en diferents llocs del món. El seu objectiu principal és contribuir a la vigilància de l'entorn espacial observant asteroides, satèl·lits i escombraries espacials, mantenint al dia els catàlegs d'objectes en òrbita i avaluació dels riscos. En la majoria dels casos, cap persona ha resultat danyada. Però en altres ocasions sí, hi ha hagut danys greus o els pot haver en un futur. D'aquí la inversió de milions de dòlars en aquests vigilants. Dins de l'esfera humana, també hi ha coses que no van bé. En aquest moment, s'estima que hi ha entre 45 i 50 milions de refugiats que han estat forçats a fugir de les seves llars, majorment per guerres, violències i fams. Mentrestant, la pobresa, la malaltia i l'opressió continuen afectant grans sectors de la humanitat. L'esclavitud encara es present en diversos llocs del món i, desgraciadament, va en augment. Es calcula que hi ha uns 30 milions de persones que encara no gaudeixen de llibertat per ser esclaus. I no em refereixo a treballadors mal pagats, sinó a persones que han estat comprades per servir el seu amo sense remuneració econòmica ni drets socials o humans. Per una altra banda, centenars de milers de nens i nenes són reclutats forçosament per lluitar en guerres de les que desconeixen el seu objectiu. Els coneixem com a nens soldat. El Fons de les Nacions Unides per la Infància, conegut com UNICEF, calcula que fins a 300.000 nens i nenes de tot el món participen en grups i forces armades amb diferents funcions. Combatents, cuiners, portadors, missatgers, espies o per motius sexuals. Segons estimacions de l'Organització de la Seguretat i la Cooperació Europa, la OSCE, el tràfic il·legal de dones i nens amb finalitats sexuals arriba als 2,5 milions de persones a tot el planeta. Hi ha perspectives d'alleujament? Està mort el nostre món i nosaltres amb ell? Estem abocats cap a la destrucció inevitable? El segle XVIII, amb la Revolució Industrial, ens obria les portes al progrés i la riquesa. El segle XIX, amb els descobriments científics, ens va prometre el progrés i la salut. El segle XX ens obria l'esperança de la seguretat i la fraternitat. Què ens augura el segle XXI? La Bíblia és un dels molts pocs espais que afronten la pregunta i li dona una resposta. En realitat, la resposta és el missatge central de la Bíblia. Déu té un pla per revertir aquesta situació i restaurar els éssers humans a un món just, pacífic, segur, sostenible i sense pecat ni les seves conseqüències. Ni la tecnologia, ni la ciència han estat capaços de resoldre els problemes humans. Només Déu té els recursos i la capacitat per fer-ho. La Bíblia ens diu, en el llibre d'Apocalipsi, els pobles que no creuen en tu
estan enfadats. Però ha arribat el dia en què els castigaràs amb tot l'enuig. Aquest dia jutjaràs a tots els que han mort, premiaràs els que et respecten i destruiràs els que destrueixen la terra. Amic, la bona notícia és que hi ha una manera de rebre el bitllet de sortida del món actual i estar entre els premiats que respecten a Déu. Llegim en el llibre de les bones notícies, escrit per l'apòstol Joan. Doncs Déu va estimar tant a la gent d'aquest món que va donar el seu fill únic, perquè tot aquell que creu en ell no mori, sinó tingui vida eterna. El recurs de Déu per al nostre rescat és Jesús. La seva vida, mort, resurrecció i actual ministeri celestial és la clau per a la missió de rescat divina. L'única sortida realment esperançadora al dolor, la mort, el patiment, els desequilibris naturals, les angoixes humanes i les alteracions còsmiques. T'animes a confiar en aquest pla de rescat? Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho a quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Descobriràs el Déu que té el control sobre la naturalesa i el destí del món. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.